Hola, socis i sòcies! Avui parlarem d'un aliment que és com així i que és dur per fora i a dintre, no ho sé, quin aliment serà aquest? No ho sé, l'Antonieta m'ha dit que m'ha d'explicar un munt de coses, però la veritat, rodó, així i dur per fora? Quin misteri! Voleu resoldre-la amb mi? Veniu. Hola, Antonieta, què tal? Molt bé. Jo, fantàstic, com sempre. I què és això que ens portes avui? Avui ous. Avui va d'ous la cosa? Sí, exacte, d'ous. Ah, vale, fantàstic. A mi els ous m'agraden molt, les truites, els ous ferrats i tot això, no? Exacte, suposo que el plat estrella de tots els nens i nenes és arròs amb tomàquet i un ou ferrat. Això és boníssim, això és boníssim. La truita de patata, que també. Oh, també és molt bona. I escolta'm, i per què són tan i tan bons els ous? Pues perquè és, igual que la carn, igual que el peix, igual que les llegums, també és proteïna. I amb això ja acabem el grup de les proteïnes. Nos ajuden a fer massa muscular, a créixer, a que tinguem cabell, les ungles, la pell, tot això ho arreglen les proteïnes. Així que els ous també han de formar part de la nostra dieta, no? Sí, tampoc cada dia, però sí. És d'aquelles coses que també hem d'anar variant i hem d'anar barrejant. Per exemple, quants en podríem menjar a la setmana? Mira, jo sempre recomano dos, perquè el tercer sempre cau. No tinc res per fer, jo sempre n'hi ha normalment a la nevera o fora de la nevera, perquè ara hi ha una discussió amb si els guardo fora o els guardo dintre. Aquest és un debat que podríem un dia tindre'l, no? Exacte. En principi poden estar fora, perquè com que la closca està sencera i els protegeix, però sempre tradicionalment a la nevera els hem tingut ja un puesto per col·locar-los i potser es conserven uns dies més. Però sí que és veritat que confon una mica perquè aquí al supermercat no els tenim pas dins d'una nevera, els tenim a temperatura ambient. Exacte. Sí, que és com se tenien abans, Davant a les cases que no hi havia neveres, els ous estaven a temperatura ambient, amb una ouera. Ah, veus? Doncs aquí ja tenim una mica de dubte, no? Sí. Bueno, i... Les dues coses estarien bé, per això. D'acord. Un dia, si tenim la nevera massa plena, els podem tindre fora. Fora. Així tots contents. Bé, jo què podria fer amb un ou? Quines possibilitats tinc? A part de que sabem el de l'ou ferrat i els de la truita, també es pot fer un ou dur i afegir-lo amb una sopa, o amb un brou, o amb un plat d'una amanida. Mira, hi ha els petitets de guatlla, per exemple, que són molt més petitets, llavors hi pots ficar 2 o 3 i et queda molt bonic així presentat amb un canapé. I després també podem fer amb l'ou, podem fer sopes i l'ou el fem batut i l'afegim. I després, evidentment, els ous sempre formen part de tots els pastissos que fem. Ai, és veritat, els pastissos, me n'oblidava, són superimportants pels pastissos i tant. I l'entrepà ben fresc i els deures sempre fets, això et dona un plus per partir. Una cosa que te volia explicar. Explica'm. Una cosa interessant és que els ous, i per això ho hem de saber, tenen una numeració, tenen unes lletres i uns números. Sí. Doncs hem de buscar que els ous que comprem tinguin aquestes lletres i números, que això vol dir que d'alguna manera estan regularitzats. I llavors, els números i les lletres nos diuen si és d'Espanya, és la Comunitat Europea, i els números, el primer número que hi ha, nos diu, per exemple, el 0, voldria dir que és una ova ecològica, que tu és, i a mesura que arribem al 3, que vol dir que les gallines aquestes no han estat està regulat, però que no estan vivint així a l'aire lliure. Així contentes i felices no ho són gaire. No ho són tant. Així que seria una mica com al revés d'un examen. Jo quan faig un examen al col·le... Si suspens és millor. Si trec un 0 vol dir que ho he fet superbé, no? Exacte, que seria l'ecològic. Ai, m'encantaria ser un 9 aleshores. A tothom, en aquest sentit a tothom. Així que, si busco un 9 he de buscar el que tingui el numeret més baix, no? Sí. Com més baix sigui, millor per mi. Sí, però també n'hi ha de les gallines amb llibertat, que seria un 1, les que viuen les camperes seria un 2, i després les que estan en granges, aquest seria un 3.
a mi m'agrada molt que els animals i així estiguin en llibertat i tranquils i contents. La veritat és que jo, si puc, compraré ous del número 0. Molt bé, doncs vinga. Està bé, no? Jo també ho faig, sí. Sí? Tu també ho fas? Doncs si l'Antonieta ho fa, vol dir que està perfecte. Moltes gràcies, Antonieta. Ens veiem un altre dia. Exacte. Vaig a escollir l'ou perquè, clar, entre els números, els tamanys de guatlla, de gallines, que no sé quin decidir-me. A veure, Antonieta, tu què em recomanes? Que agafi aquests més petits o potser que